Aquest és el segon dels 5 webinars que s'estan organitzant al voltant de l'estratègia 2030 a Viladecans. Avui parlarem de dinamització econòmica, que suposo que és un tema que preocupa a tothom. En cada un dels webinars hem convidat una persona que faci una ponència, en aquest cas l'Oriol Estela, i a Joan Panyella, el president del Club d'Empresaris de Viladecans. I farà la cloenda la Joana Sánchez. Com podeu veure, a més tenim l'alcalde, el senyor Carles Ruiz, que ens donarà la benvinguda. I per acabar, la segona part, és a dir, hi haurà una part com d'intervencions, que és aquest, el Carles Ruiz ens donarà la benvinguda, després l'Oriol Estela, hi haurà un torn de preguntes en què us demanarem que ens envieu les preguntes pel xat. I la segona part, que per nosaltres és com la més important del webinar, és la part en què vosaltres sou els i les protagonistes, no? És la part de debat. Us enviarem, farem grups i hi haurà una sèrie d'accions de participació. Bueno, com que avui tenim a l'alcalde, Carles Ruiz, pues, el convido que ens doni la benvinguda. Moltes gràcies per venir en aquest webinar, senyor. Moltes gràcies i benvinguts i benvingudes a tots amb aquesta iniciativa participativa per dissenyar la ciutat que volem. Viladecans ja porta molts anys i ha fet molts processos de participació i ha fet molts processos estratègics. També és veritat que cada vegada és més difícil fer aquests processos estratègics. Penseu que amb els canvis que s'estan produint de la tecnologia, de les formes socials, de tot el que està passant a la nostra societat, cada vegada és més difícil prediccions de futur o fer previsions de futur perquè, per exemple, no sabem quines tecnologies tindrem dintre de 5 anys. Estem parlant de períodes molt, molt curts de transformació tant del teixit productiu, de la manera de funcionar la societat i són canvis que s'estan produint des de ja fa un temps que estan arribant a tots els àmbits de la societat. Ja no són canvis només econòmics, tenen que veure amb les maneres de consumir, amb la manera de produir, amb la manera de relacionar-nos també socialment. Bé, tots aquests canvis, com deia abans, cada vegada fan més difícil la planificació estratègica com la coneixien abans. Per això també ens centrem molt en els objectius del que volem que siguin les ciutats i també aquests objectius són compartits, com en el cas de l'agenda urbana i tota la visió que tenim a les ciutats i a nivell mundial amb els objectius de desenvolupament sostenible. Per tant, estem parlant no d'una estratègia només de Viladecans, sinó d'una estratègia que està emmarcada en una estratègia més global, perquè el que avui en dia sí que s'ha demostrat és que des de tots els punts, de tot arreu, tenim aquesta capacitat transformadora i tenim aquesta capacitat també d'evitar el procés. I ens trobem ara en un moment amb un doble canvi. Per una part, aquesta transformació que us deia abans, aquesta transformació global del món, de la producció, de les relacions, de la manera de consumir, amb una pandèmia que el que ha fet és accelerar tots aquests canvis, accelerar la visió i la percepció que teníem de molts d'aquests canvis. Bé, jo penseu que el fruit més important, que segurament un dels fruits més importants que van derivar de les pandèmies, de les pestes del segle XIV, va ser el Renaixement. És a dir, en una societat destrossada, sense coneixement, on havia perdut una part importantíssima de la seva població, on s'havien desmuntat ciutats senceres, on s'havia... Bé, va florir el Renaixement, va florir una corrent, tot en sentit contrari, que va canviar radicalment el devenir de la humanitat, no? Bé, salvant les diferències, no hem tingut una pandèmia d'aquelles dimensions, però és evident que s'ha produït un xoc molt important a les nostres ciutats. I jo crec que també aquesta acceleració de visualitzar aquests problemes ens ha fet també accelerar les solucions, de posar en marxa aquesta nova perspectiva, de posar en marxa aquestes transformacions. I aquest doble moment, no, de fer front a una pandèmia, però per altra també fer front o entomar aquests canvis que ens demana la societat, és amb els que ens trobem avui. Com torno a dir, canvis que es produeixen molt acceleradament i molt ràpidament. Les transformacions de les societats al segle XIX, al segle XX o al segle XVIII trigaven 50, 100 anys. Avui estem veient canvis que en 5, 10 anys, 15, segurament moltes coses que coneixem canviaran radicalment. La qüestió és, Viladecans està preparada per aquest món tan canviant, per aquest món tan diferent, per aquestes circumstàncies que estem tenint? Jo crec que sí, que hem treballat per això durant molts anys, tots junts,
que hem fet un canvi important a la ciutat per la seva diversitat econòmica, ja no és el monocultiu industrial que teníem fa 20 anys o 30 anys amb una o dues grans empreses i empreses petites pol·lulant al voltant, sinó que veritablement avui hi ha una diversitat econòmica industrial, fruit també de la mateixa transformació de les empreses que tenim a la ciutat i que teníem a la ciutat. I per tant, Viladecans avui la consciència dels seus ciutadans i ciutadanes, els mecanismes també d'accedir a la innovació que tenim dintre de la ciutat, jo crec que en aquest sentit Viladecans està preparada per assolir aquests canvis i pot perfectament mirar com pot aprofitar aquesta onada per millorar la qualitat de vida dels seus ciutadans i de les seves ciutadanes. Bé, estem a les portes d'un canvi profund. Viladecans està preparada o té capacitats internes per poder assolir aquest canvi profund. I un exemple és una novetat que us donaré ara i que jo crec que serà el canvi més important o possiblement la transformació més històrica que tindrà la ciutat en els últims 20 anys i que farà veritablement un canvi important a Viladecans. I és que demà el Ministeri d'Indústria tanca, el Govern de l'Estat tanca la presentació d'iniciatives transformadores en el marc d'aquests fons europeus que tothom coneix, però que ningú ben bé sap per on sortiran i per on vindran. Bé, Viladecans ha fet un pas endavant i amb el lideratge de la companyia Roca i a partir de la transformació de la companyia Roca, que ja en el seu moment va ser un vector claríssim d'industrialització i de desenvolupament econòmic de la ciutat, Viladecans acometrà una importantíssima transformació i presentem un projecte no només de Viladecans, no només de Catalunya, fins i tot no només d'Espanya, de convertir, a partir d'aquesta transformació de la companyia Roca, d'un conjunt d'aliances que estem fent a nivell de l'Estat, amb Andalusia, Navarra, Madrid, amb empreses, amb moltes empreses d'arreu de l'Estat espanyol, es convertirà en un hub de la construcció sostenible, és a dir, en un espai d'innovació, de promoció, d'implantació d'empreses que tinguin que veure amb un sector que genera un 25% de l'ocupació directa o indirecta que tenim a la ciutat, que és un dels sectors més importants de l'activitat econòmica del nostre país, que és un sector de futur, bé per la via de rehabilitació o bé per la via de la nova edificació o bé per la via de la introducció de les noves tecnologies, del canvi en l'energia, en la construcció, en l'eficiència dels edificis. Aquest sector tan important, Viladecans serà un referent, esperem, si surt les coses com s'estan planificant, per a tot el país i per a tota Catalunya. Per tant, jo crec que tenim moltes possibilitats, que Viladecans està preparada, que tenim un teixit econòmic propi de la ciutat amb capacitat per abordar aquests reptes i aquest espai vol ser un espai precisament per accelerar tot això, per donar empenta a tot això i per promoure que aquest debat ciutadà, que aquest debat públic que hem de fer sobre el futur de la ciutat ho puguem fer conjuntament tots els sectors que estem immersos en aquesta transformació. Per tant, que vagi molt bé el dia d'avui. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies, Joan, també per participar amb nosaltres i oferir-nos la vostra mirada i esperem que sigui un matí molt profitós per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, alcalde, per compartir-nos aquestes bones notícies al voltant de Viladecans. I continuem amb el webinar. Ara li donarem veu a la Sònia Domínguez, tècnica de l'Ajuntament de Viladecans, que participa en el procés Imagina Viladecans 2030, que us explicarà una mica el context en què s'insereixen aquests webinars. Sònia? Hola, bon dia. Bon dia, Sònia. Hola, bon dia. Doncs, bueno, jo simplement faré una breu introducció d'aquest webinar, no? El webinar d'avui s'emmarca dins del procés participatiu que anomenem Imagina la Viladecans 2030. Que té com a objectiu reflexionar amb la ciutadania sobre el futur estratègic, no?, de la ciutat, com apuntàvem abans. El resultat de tot aquest procés de reflexió seran dos estratègies o dos documents estratègics, l'estratègia Viladecans 2030 i l'agenda urbana local. Vale. A l'hora de plantejar aquests documents estratègics, a més de mirar els reptes locals, també s'han pogut tenir presents, i s'han de tenir presents, no n'hi ha altra opció, els grans reptes globals, no? Ecològics, socioeconòmics, sanitaris, que com a qualsevol altra ciutat del món tenen un impacte directe sobre la nostra ciutat i el futur de la nostra ciutat, no? En aquest sentit, en els darrers anys s'han elaborat tota una sèrie de documents d'àmbit internacional, com l'Agenda 2030 de les Nacions Unides
o les agendes urbanes internacionals i nacionals que veurem ara breument, l'objectiu de les quals, sobretot, és donar resposta a aquests reptes i promoure un desenvolupament que sigui just amb les persones i el planeta. L'Agenda 2030 de les Nacions Unides va ser aprovada el 2015 per tots els estats membres i defineix 17 objectius de desenvolupament sostenible, que són els coneguts ODS, que segur que n'heu sentit parlar, que l'objectiu és fer front, no?, a aquests grans reptes globals a nivell de, a nivell de, del món, no?, i aconseguir un desenvolupament sostenible al 2030 sense deixar ningú enrere. Això vol dir aconseguir una sostenibilitat ambiental, econòmica i social. En relació a aquest, l'Agenda 2030, posteriorment s'han elaborat altres documents també a nivell internacional, com la nova agenda urbana, l'agenda urbana de la Unió Europea i l'agenda urbana espanyola, que són les denominades agendes urbanes. L'objectiu principal d'aquests documents és la transposició d'aquests ODS a nivell de les ciutats per aconseguir un desenvolupament urbà sostenible, perquè doncs, a hores d'ara la majoria de la població mundial viu a la ciutat. Llavors és important que les ciutats tinguin les eines per poder contribuir a aquest desenvolupament sostenible. És en aquest context, internacional, en aquest marc internacional, no?, que Viladecans es planteja o inicia aquest procés de formular aquests dos documents estratègics que us comentàvem, l'estratègia Viladecans 2030 i l'agenda urbana local. L'estratègia Viladecans 2030 ha de definir com serà la ciutat el 2030, no?, basant-se en tres eixos estratègics de la ciutat: la innovació educativa, la dinamització econòmica, la transició ecològica, l'estil de vida saludable i la qualitat de vida i la resiliència per a la gestió de crisi. I l'agenda urbana local i el seu pla d'acció seran aquells instruments que ens han de permetre baixar o traslladar aquells objectius grans globals que ens marquen a aquests documents internacionals a la realitat propera, no?, de la nostra ciutat de Viladecans i a definir una sèrie d'actuacions concretes per desenvolupar la ciutat de cara a Viladecans 2030. Llavors, a l'agenda urbana local, a més d'aquests 5 eixos que comentàvem abans de l'estratègia 2030, n'incorporarà 3 més: el model de ciutat, la mobilitat i l'habitatge. I conceptes com la cohesió, la inclusió, la innovació social o la igualtat de gènere, aquests seran conceptes transversals que es tractaran en tots els eixos, en tots aquests eixos de ciutat. La sessió d'avui, doncs, és una activitat més del procés participatiu d'Imagina la Viladecans 2030 per reflectir amb la ciutadania sobre el futur de la ciutat. En aquest cas, ens centrarem en l'eix de dinamització econòmica i, bueno, tot això contribuirà a formular que serà l'estratègia Viladecans 2030 i l'agenda urbana local. Gràcies. Gràcies a tu, Sònia. Molt interessant l'explicació del Marc, no? Bueno, anem ara ja a la presentació. A cada webinar, fins ara, el que hem fet és convidar un... Ai, clar, hi ha el vídeo, perdoneu. Et necessitem. Sabem que Viladecans pot arribar a ser la ciutat igualitària, justa i sostenible que tots somiem. Seguint els eixos estratègics de la nostra ciutat, ens hem marcat 19 grans reptes que tenen en compte els objectius de desenvolupament sostenible i les principals agendes urbanes internacionals i nacional. Però no podem traçar el camí a seguir sense tu. La economia és uno de los engranajes principales que ayudan al progreso de una ciudad. Por eso, en Viladecans queremos fomentar el emprendimiento juvenil, la economía femenina y la inclusión laboral de personas en situación de vulnerabilidad. Crear nuevos puestos de trabajo de calidad para los vecinos y vecinas. Ayudar a las empresas locales en su transformación digital y seguir impulsando un modelo de turismo sostenible e inteligente. ¿Nos ayudas? ¿Com podem fomentar la creació de noves empreses i llocs de treball? ¿Qué podemos hacer para retener el talento joven y que no se marchen de la ciudad? ¿De quina manera podem ajudar les empreses a la transformació digital? ¿Sería el teletrabajo una buena solución para mejorar la conciliación familiar? ¿Viladecans pot esdevenir un referent en innovació i tecnologia? No deixis que els altres parlin per tu i digues la teva.
Bé, gràcies pel vídeo, que se m'havia oblidat. Com deia, cada un dels webinars hem convidat a una persona que sigui com un ponent o una ponent inspiradora, no? Que ens pugui donar com idees i actuar com a far, no? Que ens guiï, que ens serveixi per inspiració per trobar com millors solucions als problemes globals des d'una mirada, als problemes locals des d'una mirada global, no? En aquest cas, avui hem convidat a l'Oriol Estela. L'Oriol Estela és economista, geògraf, és especialista en el desenvolupament econòmic local, un expert en la matèria que avui ens toca discutir. Va començar amb aquesta especialitat el 1995, primer com a consultor per a les administracions públiques i entre el 2005 i el 2016 va dirigir l'Oficina Tècnica d'Estratègia per al Desenvolupament Econòmic a la Diputació de Barcelona. Des del 2016 està de coordinador general del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona i, a més, coordina la càtedra de Barcelona, Universitat Pompeu Fabra, de Política Econòmica i Local i és membre de la Foundational Economy, un col·lectiu europeu de persones investigadores i expertes en política econòmica. També considerem molt interessant remarcar que el ponent d'avui té aquesta part de visió global i de persona experta, però que també coneix molt bé de primera mà el municipi de Viladecans, perquè va participar com a consultor en un projecte de dinamització comercial a la ciutat de Viladecans a finals dels anys 90. Per tant, no podia... És un ponent que encaixa molt bé amb aquestes dues variables, no? Que coneix l'entorn local, però a la vegada té aquesta visió global. Finalment, us hem posat l'enllaç a la pàgina web del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, on ell té una petita pàgina, i on trobareu articles molt interessants. La veritat és que us recomanem que la mireu. Gràcies, Oriol, per venir i tot teu. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a vosaltres per convidar-me. Moltes gràcies a l'alcalde per la invitació. Una abraçada molt afectuosa vull enviar també per l'Helena Alarcón, per la regidora, que em sembla que ara no hi és, però que segur que ens seguirà amb aquest procés. I també volia fer una salutació una mica nostàlgica a la Carme Gimeno, que la veig per aquí, perquè és amb qui vam batallar durant molt de temps en aquest àmbit del comerç. Moltes hores vam dedicar a treballar en aquest projecte de finals dels 90, començaments del 2000, ara ja fa tants anys, com passa el temps, que ja no recordo molt bé les dates. Bé, si jo, amb aquesta estona que m'heu cedit, i que us estic molt, molt agraït, el que us volia explicar una mica és contextualitzar per què té sentit parlar de dinamització econòmica des d'un municipi, no? En un moment en el que si... Algú li pregunta, no, per l'economia, per la definició de l'economia o què s'entén per l'economia, el primer que posarà per davant és el qualificatiu de global. No? L'economia és un fenomen, diguem, és algo que té un abast global i, per tant, sembla que des d'un municipi, no, com Viladecans, i, ostres, com podem influir, no, al revés, no? Es passen les coses, no, perquè l'economia funciona d'una determinada manera. No? El relat general que tenim de la crisi de l'any 2008-2010 és que en algun lloc del món, no, als Estats Units, tal, va haver-hi un desgavell amb unes hipoteques i tal, i això ens va acabar afectant aquí, això com pot ser, no? I nosaltres què hi teníem a veure amb tot això, no? Bé, doncs una mica la meva feina, no, i la gent que ens dediquem al desenvolupament econòmic local, doncs sabem perfectament que sí que es poden fer coses des de l'àmbit local i que se'n poden fer moltes i que lògicament estem molt condicionats pel com funciona l'economia global, però que, abans que res, l'economia són les persones i són les decisions que prenem les persones, no? Les decisions de consum, les nostres decisions de vida, no? De què dedicarem el nostre projecte vital, si treballarem en una cosa o en una altra, etc. No? El disposar d'aquestes possibilitats d'optar per diferents vies de desenvolupament de la nostra vida i de satisfacció de les nostres necessitats. Comparteixo una presentació que és molt breu i molt visual, diguem-ho així, perquè sí que el que m'interessa és que hi hagi realment aquesta consciència, no, entendre, doncs, això, no? De què parlem quan parlem de l'economia local. Entenc que s'ha compartit la pantalla. Si no em dieu el contrari, doncs avançaré. Sí, tot bé, Oriol, endavant. Perfecte. Doncs tot parteix de la definició de l'economia, no? De què entenem per economia. I l'economia
més enllà del que veiem en els diaris, del que veiem a les notícies, del que podem entendre en la nostra vida quotidiana, si ho definim d'una manera molt senzilla, són les formes com s'organitza una comunitat. Podem definir la comunitat amb els límits o amb la dimensió que vulguem. Aquí podríem dir com s'organitza Viladecans, no? La ciutadania de Viladecans, per satisfer les seves necessitats i també les seves aspiracions individuals i col·lectives a partir dels recursos als que té accés. Val? Aquesta és una definició molt senzilla d'economia, però que és molt aclaridora si realment fem allò, no? De dir, tornem a les arrels, no? I tornem a pensar l'economia des del principi, no? Des de la base, des del que ens diu la seva pròpia definició. Segurament trobarem moltes pistes d'allò que podem fer, que moltes vegades ens passa per alt, no? Llavors, subratllo recursos aquí, perquè el que faré ara serà, diguem, dividir aquesta definició en tres parts per entendre tot això que us deia, no? I parlem primer dels recursos. Què vol dir a partir dels recursos als que es té accés, no? A quins recursos tenim accés per satisfer les nostres necessitats i aspiracions, no? Tant individuals com col·lectives. Bé, els recursos, tradicionalment en l'economia es parla de tres grans tipus de recursos, no? Es parla dels recursos naturals, de les matèries primeres, es parla del recurs del treball, no? De la capacitat humana de transformar aquestes matèries primeres i aquests, bueno, aquests inputs, no? I transformar-los en algo que és capaç de satisfer les nostres necessitats. I també es parla del capital, no? De tot allò que elaborem, no? Amb el nostre treball a partir de matèries primeres perquè ens ajudi a fer noves transformacions per satisfer les nostres necessitats. Aquests són, diguem, els tres tipus de recurs més, bueno, més bàsics de l'economia, no? Però si ens anem al que entenem normalment per recursos, si nosaltres ens pregunten de quins recursos disposeu per satisfer les vostres necessitats, fonamentalment en trobarem, o parlarem de què? Parlarem de diners. Val? Els diners, avui en dia, sense diners, és molt difícil, per no dir impossible, satisfer les necessitats de les persones. Clar, això és com una mica paradoxal, no? Perquè hem creat un instrument, el diner és una cosa que hem creat amb les persones, que ha creat la societat per tenir una determinada funció, no? Que ha esdevingut imprescindible, ha esdevingut imprescindible per poder satisfer les necessitats. I per tant, és igual que tinguem accés a matèries primeres, és igual que tinguem, diguem, una força de treball o una capacitat de treball determinada, és igual que tinguem maquinària, no? Que tinguem un ordinador, que tinguem un martell, qualsevol cosa, si a canvi d'activar això no rebem diners. Avui en dia aquesta és la manera que tenim de satisfer les nostres necessitats, no? A través dels diners. I per tant, doncs els diners ocupen avui en dia una posició molt central, fins al punt, no? Que una de les principals respostes, no? I que se suposa que és més innovadora, més innovadora per sortir de la crisi o com a resposta, diguem, a la situació de crisi, és l'establiment d'una renda bàsica universal, no? Que és algo que depassa la capacitat d'acció dels municipis, clarament, però és un debat que està en la societat i és un debat que el que ens hauria de fer adonar és dir, és que realment és això, o sigui, si no tens una renda, si no tens uns diners mínims, no podràs satisfer les teves necessitats. Jo crec que això ja ens hauria de fer pensar una mica en el poder, no? Sobretot perquè hi ha un altre recurs que moltes vegades no es té en compte i que és la capacitat de col·laboració i la capacitat de treball conjunt, diguem, de les persones, no? De col·laboració, les aliances, fins i tot, diguem, en bueno, el suport mutu, etc. No? I diguem, hi ha algunes formes una mica particulars, no? Pues, bueno, podrien ser la caritat, no? Que és el donar diners o donar suport a les altres persones, doncs, que ho necessiten a canvi de res. No? Bueno, en qualsevol cas, l'activació de les formes de col·laboració és un dels recursos que en aquestes èpoques de crisi, val? I per tant on han faltat els diners, més s'ha activat, no? D'una manera com no s'havia activat anteriorment, d'una manera que fins i tot abans ni tan sols es considerava com possible, possible o com rellevant dins de l'economia. No? Us poso un exemple molt clar. No? En els anys 90, en els anys 2000, i, bueno, i fins ara, no? Quan una persona
persona es queda en atur i anar als serveis d'ocupació, el que li oferien bàsicament era la possibilitat d'accedir a un subsidi, però sobretot eines per tornar a trobar una feina on pogués tornar a rebre diners, no?, per poder satisfer les seves necessitats. A partir d'un determinat moment, per exemple, s'introdueixen, crec que en el cas de Viladecans també s'ha fet alguna experiència al respecte, no?, s'introdueixen coses com els bancs del temps, no?, on el diner no hi juga, on el que juga és la capacitat de col·laborar entre les persones. No? Doncs això, que ara en molts ajuntaments i en molts casos doncs està més o menys normalitzat i és una eina, és un instrument útil i vàlid per a moltes persones, fa uns anys era absolutament impensable que es considerés com una, diguem-ho així, una política econòmica, una sortida, no?, una possibilitat per a les persones que estaven en atur. Bé, doncs com això, hi ha moltes reflexions sobre la capacitat d'activar recursos que tenim ociosos, no? I ara ens trobem també amb aquesta situació, no? Tenim recursos per activar. La ciutat està plena d'espais, està plena de llocs, no? I ara, lamentablement, amb la pandèmia cada cop més, no? Doncs que estan allà i que el que hem de fer és aplicar, diguem, la nostra capacitat innovadora, la nostra capacitat creativa, però sobretot la nostra capacitat de col·laboració, doncs, per poder tirar endavant, no? Per poder treure profit d'aquests recursos que actualment doncs es troben sense aprofitar. No? Per tant, doncs aquesta identificació de quins són realment els recursos que tenim al nostre abast i com els podem activar tots, absolutament tots, els diners, és molt important i fonamental, però podem mirar més enllà dels diners, doncs és el que és important. En segon lloc, parlem de necessitats, no? Satisfer necessitats i aspiracions individuals i col·lectives. Va, de què estem parlant en això? O què és important pel que estem parlant avui de tot això? Doncs el que és important és que, evidentment, hi ha una escala de necessitats en la vida, no? I hi ha unes necessitats molt bàsiques, no? Aquí, això és la piràmide de Maslow, que és un model, diguem, d'explicació de les necessitats, doncs, que es va fent, diguem, més complexes a mesura que pugem en la piràmide, però en la base doncs, trobem el respirar, l'alimentar-nos, el descans, el sexe i l'homeostàsic, que és poder mantenir una temperatura, diguem, corporal compatible amb la vida, no? I per tant que té a veure doncs, amb la disponibilitat d'energia, el descans, i això també té a veure amb la disponibilitat d'habitatge, la disponibilitat d'aliments i d'aigua, no? La respiració, un aire net. Això, si estem parlant de que l'economia, no? La seva funció principal és la satisfacció de necessitats, doncs és absolutament imprescindible doncs, que organitzem, diguem, una bona part de l'activitat econòmica al voltant de tot això, no? D'aquestes necessitats bàsiques que avui en dia en el nostre país, en les nostres ciutats, a Viladecans, a la resta de l'àrea i de la regió metropolitana, moltes persones, lamentablement, no tenen satisfetes, no? Una qüestió és l'aire, no? Tenim un aire molt contaminat i hem d'aconseguir que aquest aire no ho sigui tant i això afecta en part a les activitats econòmiques, no? Com han de funcionar, etc. L'aigua, doncs també tenim problemes d'accés, doncs, tenim problemes de gestió, tenim problemes, hem tingut fins i tot a Barcelona, no? A l'àrea metropolitana, problemes d'abastament cap als anys 2008-2010, que ens van haver de portar aigua amb vaixells i tot, doncs, i cada cop l'aigua serà un recurs més escàs amb el canvi climàtic. Val? I sobre l'energia, l'habitatge, diem, poca cosa puc dir, tenim titulars cada dia i els aliments doncs, també, no? Les cues que tenim a molts menjadors socials, els bancs d'aliments, etc. I un model alimentari doncs, que té bastantes mancances, no? Però que en canvi ofereix oportunitats a nivell local. I en el cas de Viladecans és claríssim, no? Formant part d'una doncs, part del terme municipal doncs, del parc agrari. No? Per tant, hem de buscar, no? L'economia local ha de buscar fórmules, no? Pròpies, hem de buscar, hem d'activar aquestes fórmules de col·laboració, hem d'activar els recursos que tenim perquè les necessitats més bàsiques de la ciutadania doncs, estiguin satisfetes. No? Per tant, és molt important doncs, poder focalitzar moltes polítiques en aquests àmbits. I per últim, parlem d'això, de les formes com s'organitza la comunitat, perquè hi ha múltiples maneres, com deia, d'organitzar-nos. La que més
atenció presta, no? L'economia tal com l'entenem en general, tal com s'entén en els mitjans de comunicació, tal com s'entén fins i tot en les polítiques, doncs és mitjançant, doncs, la creació d'empreses, la creació de llocs de treball remunerats, tant per compte aliè com per compte propi, etcètera, etcètera, no? Però cada cop més també, i arran de la crisi ho hem vist, doncs s'han destapat noves formes d'economia, això que en diem les altres economies, no? I són economies amb cognoms molt diversos, no? Economia social i solidària, economia del bé comú, economia cooperativa, economia col·laborativa, etc., que són formes diferents d'organitzar-nos per satisfer les nostres necessitats. I algunes són molt dependents o igualment dependents, diguem, dels diners, per dir-ho així, com la més general, diguem, i n'hi ha d'altres que ho són menys, no? Però en qualsevol cas, el que hem d'aprofitar és aquesta riquesa, no? Aquesta varietat de formes d'organització de l'activitat econòmica. No n'hi ha una millor que l'altra, no n'hi ha una que hagi necessàriament de predominar respecte a les altres, sinó que des del món local, des del nostre territori, des de la nostra comunitat, hem de saber identificar totes aquestes formes i activar-les totes alhora i aprofitar tot el que tenim al nostre abast, a totes les formes d'organització per poder satisfer les nostres necessitats. Bé, acabo. L'economia local, al final, si la mirem com un espai territorial, hi ha molta gent, no, que la comparen, doncs, amb una galleda, no? Una galleda que s'ha d'omplir, no? S'ha d'omplir d'aigua, en aquest cas, però que és una galleda necessàriament foradada en el món que vivim avui en dia, en un món global. Per això he posat aquesta imatge, no, de satèl·lit més que un mapa, perquè de Viladecans, perquè es veu molt clarament que Viladecans té aquesta frontera groga, però que té unes continuïtats i unes relacions absolutament fortíssimes amb el seu entorn. Val? Però si ens mirem l'economia des del punt de vista municipal, i en aquest cas ens interessa fer-ho, doncs perquè hi ha un ajuntament que cobra uns impostos, que ha de fer una despesa que beneficiï amb els ciutadans i ciutadanes d'aquest territori, etcètera, etcètera, doncs aquesta idea de la gallera, doncs, ens ha de servir per veure, doncs, que en aquesta economia local de Viladecans, doncs, hi entren, no? Hi entra en el raig d'aigua que hi entra, i entren els salaris de les persones que resideixen al municipi però que treballen fora, val? I entre les pensions i els subsidis que reben les persones que viuen a Viladecans, de part de les administracions, i entre la despesa dels no residents, per tant, de la gent que visita o que treballa a Viladecans, però no hi és, però fa despesa a Viladecans, i entre les transferències d'altres administracions, no? Com ara, per exemple, parlàvem dels fons europeus, no? Pues, bueno, transferències d'altres administracions cap al municipi, i també els impostos i els salaris que paguen, diguem, les empreses que són de fora, que tenen la seva seu fora del municipi, però que estan instal·lades en el municipi, no? I n'hi ha més, però aquests serien els principals components, diguem, d'allò que entra en aquesta galleda que diem l'economia de Viladecans, no? Però, clar, com deia, aquesta galleda té necessàriament uns forats, també, per on s'escapa, per on fuig, diguem, per on marxa una part d'aquesta aigua, no? Que és la despesa que fan tots els ciutadans i ciutadanes i les organitzacions i fins i tot l'Ajuntament, no, del municipi, fora del municipi, perquè ha de comprar, d'adquirir béns i serveis que es produeixen fora. La despesa dins del municipi que es fa a empreses que tenen la seu fora del municipi, que, per tant, una part important d'allò que els hi paguem, no, d'allò que reben les empreses que hi ha al municipi, s'ho enduen fora perquè tenen els seus propietaris fora, perquè tenen els seus accionistes fora, perquè han de retribuir també altres factors de fora del municipi, i després també els salaris, no, que es paguen a treballadors i treballadores d'altres municipis, no? Els salaris que paguen les empreses, el mateix ajuntament, segur que hi ha moltes persones a l'ajuntament, doncs, que treballen a l'ajuntament però que resideixen fora del municipi a Viladecans, no? Bueno, aquests també són els principals. Bé, llavors, en què consisteix la dinamització econòmica a enfortir l'economia local, en aquest cas de Viladecans? Doncs consisteix en tenir clar que el balanç d'aquest flux d'aigua, no? D'aquest circuit d'aigua, ha de ser positiu. És a dir, la galleda s'hauria d'omplir una mica més cada vegada, no? I no anar-se buidant, perquè aquests forats cada cop són més grossos. Per tant, és tan important
a l'atraure, no? El fer que aquest raig sigui cada cop més gros, no? Que, per tant, això que tenim a l'esquerra a dalt, doncs sigui cada cop més gros, com que els forats pels quals s'escapen doncs, siguin cada cop més petits o, com a mínim, no creixin. No? Per tant, aquest balanç, no? L'entendre que el que importa a una economia local, si tinguéssim, no? Moltes entrades, no? De recursos, no? Per la part de dalt, però en canvi els forats fossin més grans i anessin escapant, l'economia local sempre seria feble. No? Això és el que passa, sobretot doncs, quan tenim ciutats dormitori, no? Que diguem, no tenen activitat econòmica pròpia, etc., no tenen fins i tot comerç o el que sigui, no? I per tant tot allò que reben la gent que viuen allà s'ho doncs, gasten, no? S'han de gastar necessàriament fora, no? I podem entrar aquí també llavors en debats de com està canviant el món, no? I aquest debat famós que tenim instal·lat sobre si el comerç electrònic, Amazon, etc. Bueno, això quina repercussió té sobre l'economia local, no? Doncs són debats pertinents que s'han de fer reflexionant sobre això, no? Sobre com fem, diguem, que la galleda, que l'aigua que hi ha a la galleda circuli dins de la galleda o mantingui dins de la galleda el màxim temps possible. Segurament acabarà marxant en un moment o altre, però bueno, mentre anem tenint entrades i aquestes sortides no ens les puguem controlar, el que importa és que dins de la galleda cada cop hi hagi una miqueta més d'aigua. No? Per tant, si això és així, si tenim en compte això i si creiem això, quines són les polítiques i quina és la combinació de polítiques que s'han de fer no només des de l'Ajuntament, sinó des de qualsevol dels actors que té preocupació per l'economia de Viladecans, que li interessa l'economia de Viladecans, doncs bàsicament són aquestes tres. Lògicament, atraure, no?, activitat econòmica, perquè és un dels elements que ens permet, diguem, incrementar el raig d'aigua que entra en la galleda, però això, com deia, no té molt de sentit si no som capaços de posar en valor allò que ja tenim en el municipi. I, per tant, que allò que tenim en el municipi, i per tant, les empreses locals, els comerços locals, les persones, no?, del municipi, amb les seves diferents característiques, les seves diferents possibilitats, posar-los en valor perquè siguin capaços també de generar renda i de generar maneres de satisfer les necessitats pròpies i del conjunt de la comunitat. No? Però també per fer això és fonamental, és clau relacionar, és fonamental, clau, les relacions, és fonamental, és clau, la col·laboració entre uns i altres. No? Com deia, aquest recurs, no?, de que realment, si parlem d'una comunitat, no?, doncs de fer realment comunitat. No? Necessitem molta més relació entre les empreses locals, entre les persones, entre les diferents organitzacions, institucions. Jo crec que espais com aquest que ha activat l'Ajuntament de Viladecans, en el marc del qual es produeixen aquests debats, ha de ser, ja hi ha una tradició de treballar en aquest sentit, i ja existeixen diferents foros de participació, etc. Però en aquest cas en particular, ja que estem en aquest procés, és molt important que les empreses, que les persones, que les diferents organitzacions del municipi s'impliquin, perquè d'aquestes relacions és quan sorgeixen les noves possibilitats de col·laboració que permeten posar en valor allò que tenim en el municipi, aquells actius que us deia, no?, aquells recursos desactivats, els recursos que tenim latents i que poden ajudar, poden contribuir a satisfer les necessitats. I aquesta és la millor carta de presentació que podem tenir de cara en fora per atreure activitat econòmica, quan es veu doncs, que ja estem parlant d'una societat cohesionada, d'una societat on les relacions entre els seus diferents actors són molt sòlides i que és capaç de posar en valor ella mateixa allò que té. Per tant, amb aquest missatge doncs, deixaria la presentació i obert a qualsevol pregunta que vulgueu fer. Moltes gràcies, Oriol. Estela, jo sempre he dit que la gran economia no l'entenc, però veient aquesta galleda potser l'entenem més tots, no? És com l'economia d'una casa, no? Si el que entra és menys del que surt, doncs la cosa no acaba de funcionar. Em sembla com molt, molt interessant moltes de les coses que has dit, no? Una altra de les coses que m'ha semblat molt interessant és aquest tema de l'economia i la col·laboració, no? Perquè a vegades entenem l'economia només aquesta producció de diners, però en canvi es parla molt del tema de la col·laboració, de les relacions. Un municipi pot fer coses en aquesta relació per organitzar processos participatius, etc., per fomentar... Un municipi
no només pot fer coses, és que és el lloc on s'han de fer aquestes coses. O sigui, jo estic segur que, bueno, he vist també per aquí la Maria José Arcos, la de l'Artero, bueno, persones amb experiència amb el treball, amb empreses del municipi i tal, i segur que us diran que una de les coses més importants que es pot fer és el networking entre empreses locals, que es coneguin entre elles, que sàpiguen el que fan, que és la manera d'obrir vies de col·laboració i és la manera com s'enforteix l'economia local, no? I qui diu això diu les persones. Aviam, tenim serveis d'ocupació, tenim tal, però al final tots sabem que la manera principal que té la gent de trobar una feina moltes vegades és els contactes, no? És la seva pròpia xarxa de relacions, no? Doncs hem de facilitar que la gent tingui aquesta xarxa de relacions en el municipi, no? O sigui, si volem jugar a la lliga dels municipis, si volem que el nostre municipi tingui una personalitat determinada, tingui una determinada economia, és evident que estem en una regió metropolitana i jo soc el primer en defensar-ho perquè estic al front, diguem, d'una institució que té aquesta mirada metropolitana, però és evident també que hi ha, doncs, aquestes identitats, no?, i personalitats locals. Doncs això és el que s'ha de posar en joc des del municipi, no? La capacitat relacional que té el municipi per teixir xarxes, no?, entre els seus diferents actors. Està molt bé. Potser tenim una pregunta que dins el grup que diu què ha de canviar en el model econòmic actual per aconseguir que flueixi el model econòmic col·laboratiu. Què és el que ha de fer aquest clic, no? Per passar d'un model actual a un altre més col·laboratiu. Sí. Bueno, està clar que la solució no vindrà de qui, diguem, està i li van bé les coses en el model actual, no? Doncs perquè ja li van bé les coses, no? I has de tenir molta consciència, no?, de comunitat i tal, doncs per dir, no, doncs canviarem, perquè llavors ha de sortir precisament, i per això passa, no?, que en els moments de crisi s'activen més totes aquestes solucions. Ha de passar per creure en això, no? Jo crec que aquesta és una missió molt important de les administracions locals, bueno, de l'administració pública en general, que al final és un servei públic, no? Com obrim la porta a això, amb aquestes noves formes o formes diferents, diguem, de col·laboració, d'organitzar la forma de satisfer les nostres necessitats, doncs per avançar en aquest model, no? Jo sempre he dit, i això és un posicionament molt, molt radical, si voleu, o molt taxatiu, que també el puc fer perquè no tinc, diguem, unes responsabilitats de govern, segurament. Si les tingués, doncs em trobaria amb alguna altra qüestió, però jo diria, clar, no donem, diguem, ni un euro de diners públics a una economia, doncs, que faci mal bé els recursos naturals, no?, que no sigui col·laborativa, que no tingui algun tipus d'objectiu social més enllà de l'enriquiment, etcètera. Jo diria, l'administració pública, els diners públics, estan per afavorir l'economia, però no qualsevol tipus d'economia, no? Però, clar, això l'havíem dit avui en dia, és difícil, entenc, diguem, a la pràctica de portar, però sí que es poden fer avenços, no? Sí que es pot anar avançant en aquesta línia, no?, d'anar afavorint els espais perquè aquestes iniciatives, doncs, vagin sorgint i vagin, diguem, tenint èxit. Moltes gràcies. Una última pregunta, perquè anem com molt justos de temps, però crec que són molt interessants, per tant no crec que val la pena contestar-la. Respecte a la competitivitat territorial i la necessitat de crear avantatges competitives, no?, com hem d'enfocar les estratègies? Han de ser globals? Com es pot fer, no?, aquesta dualitat global-local? Bueno, jo crec que aquí el que s'imposa és el treball a diferents escales. No és evident que, i això si totes ho sabem, no?, i la gent que s'hi dedica, que si ens anem al Japó i els hi parlem de Viladecans, doncs, no sé si hi haurà algú que s'interessi gaire pel tema, no? Però en canvi, si els hi parlem, doncs, a Barcelona i al seu entorn i tal, fins i tot més que si els hi parlem de Catalunya, doncs sí que reconeixerà. Per tant, diguem, si estem parlant d'atraure, etcètera, doncs està clar que aquí s'ha de fer una feina de conjunt i després saber posar en valor, no?, saber posar en joc aquests recursos que tenim, no? Viladecans té
un teixit empresarial important, no? Té això, la Roca, no? Per exemple, però també té un parc agrari, vull dir, té uns actius específics, no? Que són els que els han de permetre, un cop, diguem, en col·laboració amb tothom, posem l'atenció en que Barcelona i el seu entorn doncs són un espai doncs, on val la pena plantejar-se un projecte de vida, un projecte empresarial, un projecte de recerca, un projecte del que sigui, llavors tu has de saber, bueno, i del que jo tinc en aquest municipi, no, què és el que he d'oferir i posar, no, apostar per això, apostar i donar-li valor, a mi em sembla fantàstic, no, aquesta, o sigui, poder fer una aliança, no, amb una empresa del municipi que, a més, doncs, buscant també que les altres empreses que segurament no podrien accedir en aquests fons, no, europeus, més petites, etc. doncs, i tinguin accés, doncs, és això, és aquesta la funció, no? Fixeu-vos que estem parlant un altre cop de relacionar, no? De posar en relació als diferents actors, no? Doncs el mateix, jo crec que més, Viladecans és un terme molt particular, no? Perquè això és com dos municipis, no? La part més propera al mar, diguem, i l'interior més urbanitat, no? Però, doncs això, saber jugar, saber trobar-li la gràcia, no? I posar-la en joc i jugar les cartes que es tenen, doncs, per treure l'activitat. Però insisteixo, sobretot la capacitat de relacionar, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies per la xerrada i per respondre a les preguntes. Jo crec que amb aquest tema de relacionar lliga molt amb la següent intervenció, no? Perquè tenim aquí el Joan Panyella, que precisament és gerent d'una assessoria a la GEMAP, però també és president del Club d'Empresaris de Viladecans i que ens explicarà aquests reptes proposats des d'aquest eix, no? Llavors, abans de donar-li la paraula al Joan Panyella, li donem la veu una altra vegada a la Sònia Domínguez, que ens explicarà el procés de definició d'aquestes propostes fins a arribar a aquests reptes. Sònia? Sí, hola de nou. Bueno, simplement explicar el pas previ, no? Abans de presentar-vos aquests reptes que plantegem, que es plantegen en aquest eix, i comentar-vos que a l'hora de plantejar l'estratègia de Viladecans 2030 i l'agenda urbana local que comentàvem a l'inici de la sessió, s'ha dut una anàlisi interna dels principals plans estratègics i sectorials de la ciutat per veure, no, la seva alineació amb allò que ens marquen els documents internacionals que comentàvem, no? L'Agenda 2030, els ODS i les principals agendes urbanes internacionals, no? A més, d'altra banda, durant el 2020, l'Ajuntament va signar un conveni amb el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana del govern espanyol per ser una ciutat pionera, una ciutat pilot, perdó, en l'elaboració d'una agenda urbana local. O sigui que serem una de les primeres ciutats en encarar aquest repte i doncs, anirem també aprenent una miqueta en tot aquest procés. Doncs, fruit d'aquesta diagnosi que us comentàvem, dels plans estratègics, dels plans sectorials, i basant-nos en els 5 eixos estratègics, que també hem vist abans, s'han treballat internament per definir una proposta de reptes i d'acció en cada un d'aquests eixos, que són aquests reptes i accions que ara s'obren a la ciutadania, no?, per acabar-les de completar i de prioritzar entre tots, no?, en aquesta fase que hem denominat fase de reflexió compartida amb la ciutadania. En el cas de la dinamització econòmica, simplement presentar-vos, no?, com estem dient, tota aquesta vinculació de les nostres estratègies 2030, l'agenda urbana, amb aquests documents de caire més internacional, simplement, així a nivell il·lustratiu, mostrar-vos que en el cas d'aquest eix de dinamització econòmica, aquests serien els ODS, principals ODS de referència, perquè sempre hi ha aquesta perspectiva, no?, global de tots els objectius, però sí que en el cas de dinamització econòmica hem agafat com aquests ODS de referència, no? L'objectiu 8, de promoure el creixement econòmic, sostingut, inclusiu i sostenible, l'ocupació plena i productiva i el treball digne per tothom. L'objectiu 9, que és construir infraestructures resilients, promoure la industrialització inclusiva i sostenible i fomentar la innovació. L'objectiu 10, que és reduir les desigualtats. I l'objectiu 12, que és modalitats de consum i producció sostenibles. En el cas de l'agenda urbana espanyola, els principals objectius de referència és l'objectiu 6, el foment de la cohesió social i l'equitat, i l'objectiu 7, que és l'impuls i afavorir l'economia urbana. I això és tot. Amb aquesta petita introducció, ara sí que donem pas al senyor Panyella, que ens presentarà les propostes de reptes en l'eix de dinamització econòmica des del 2030.
Bon dia a tothom. En principi, donar les gràcies a la invitació amb aquest acte, com no pot ser d'altra manera. I felicitar l'Ajuntament per aquesta iniciativa de promoure aquest treball en conjunt participatiu de tots els col·lectius de la ciutadania de Viladecans per tindre aquesta visió de l'agenda d'aquest Viladecans del 2030, del 2030. I felicitar també de que dintre d'aquest 2030 s'alineem dintre de el que seria els ODS de l'agenda de les Nacions Unides de 2030. Precisament, jo porto 3 anys treballant amb aquests temes de l'agenda 2030, quan ningú quasi parlava d'aquestes qüestions i a vegades semblava un tonto per Espanya parlant d'aquests temes. De fet, participo amb el Fòrum Social de la Moda d'Espanya, que es va crear fa 3 anys, amb la qual també ha involucrat en tot el tema del consum i el desenvolupament sostenible amb el sector d'estil, que és el segon més contaminant de CO2 del planeta, després del petroli, i amb la qual ja estan involucrades totes les grans marques, des d'Inditex, Desigual, Corte Inglés, Mango, Tendan, les patronals més importants d'aquest país en aquest sector. I, de fet, estic treballant també amb el que és la patronal de Moda Espanya, en tot el que serien els ODS, el 5 i el 8, amb la igualtat i amb el tema del treball decent, i amb el tema també de tot el tema del reciclatge, la gestió de residus en el sector, en tota la cadena de subministrament. També amb el govern en basta tenim un 5... Jo soc president també d'una associació professional, per això també tinc aquestes activitats fora de Viladecans. I amb el govern en basta també tenim un projecte ja més signat i aprovat pel govern en basta amb el qual han fomentat el que seria l'empresa responsable. No? Vull dir, i ahir està adreçada també afegida la Càmera de Comerç de Bilbao, i això mateix estem fent ara amb la Càmera de Comerç de Sevilla, amb la qual quan aquí em van invitar-me en aquests moments a participar en desenvolupar l'Agenda 2030 per Viladecans, doncs, encantadíssim, en aquest cas com president del Club d'Empresaris de Viladecans i com ciutadà de Viladecans. Penso que tenim aquí, s'han anomenat aquests 5 reptes i amb una sèrie d'accions que es tenen que portar a terme, que es poden portar a terme. Jo crec que són accions que es poden afegir, que es poden implementar i que es poden incorporar més accions. Jo penso que aquest és el moment que tenim aquesta oportunitat de participar. El primer repte, parlem d'impulsar el creixement. Jo diria, primer seria consolidar les empreses que actualment estem a Viladecans, consolidar-les i impulsar un creixement diversificat. És a dir, estem veient com en aquests moments activitats com Barcelona, que ha estat els últims anys molt adreçada en un sector econòmic molt concret, que era el turisme, com arrel d'una pandèmia d'aquest últim any li està passant una factura molt important a molts sectors molt importants de Barcelona. En la qual cosa, diversificar en aquests moments l'economia a Viladecans és molt important, però una economia que al mateix temps pugui crear llocs de qualitat. És a dir, no solament una mà d'obra barata sense més valor afegit, sinó una mà d'obra amb qualitat, perquè això en definitiva comportarà efectivament que el que abans deia l'Oriol, que els treballadors tinguin un salari més elevat i amb el qual tinguin un consum més elevat i amb el qual tothom pugui veure un enriqueixement amb aquest tipus de puesto de treball creat. Lògicament, tenim que partir també de la transformació digital de les empreses, les actuals i les futures, és a dir, el 5G el tenim aquí, amb la qual cosa tenim que aprofitar, tenim que veure com aquesta transformació digital la podem aplicar a les empreses actuals i futures, com us dic, i lògicament estem en un lloc estratègic. Jo recordo quan a l'amic Fini, els que portem uns anys aquí, el coneixem, molt coneixut de Viladecans, em deia: Joan, és que Viladecans està a la plaça Catalunya. Si ara agafes tu el que és la metropolitana de Barcelona, veuràs que Viladecans està posat al centre mig de tot, amb la qual cosa les millors comunicacions que podem tindre, tenim que aprofitar tota aquesta situació geogràfica que tenim, que no és de casualitat, per poder treure també més inversions, amb la qual cosa tenim que veure de quina manera potenciar els polígons industrials que tenim en aquests moments, que siguin més atractius, precisament amb millors condicions per poder treure aquestes noves inversions que puguin portar també un lloc de treball també de màxima qualitat i de gent que al final també es quedi a viure a Viladecans, que aquesta callada no s'abuidi, no? Que realment puguem captar coneixement, però també en benefici de la població. Recordo una vegada visitant unes bodegues, la FOBA, a Batea, bodegues noves d'innovació, li preguntava: escolta, aquí vosaltres què passa quan això no va bé, quan no hi ha una bona collita a Batea?
Batea està al costat de a la franja, no? I em deia, diu, mira, diu, l'any que hi ha bona collita, la carnisseria ven en carra. I l'any que hi ha mala collita, la carnisseria ven en pollastre. Vale? Pues aquí és el mateix. No? És a dir, en definitiva, del que es tracta és, si tens la màxima diversificació, potser sempre la carnisseria vendrà en carra, no? El segon repte que veiem, lògicament, no pot ser d'altra manera que la formació. Lògicament, és millorar la inclusió laboral, capacitació professional dels treballadors que tenim a les empreses i dels treballadors dels nous postos de treball que es puguin crear. Aquestes noves, aquests nous sectors que volem que s'incorporin a Viladecans requeriran segurament nous coneixements. Aquests nous coneixements tenim que tindre capacitat de fer una formació adreçada a aquests nous coneixements, no allò de, com moltes vegades aquest país s'ha fet als anys 80 i 90, quan van arribar quantitat de milions de pessetes perquè provenien d'Europa amb el tema de formació i es feien formació per fer formació i millor formaven allò que no necessitaven les empreses, no? Perquè a vegades el més barat era agafar una aula, fer anglès, fer no sé què, perquè això era molt fàcil de poder fer. No, tenim que fer una formació adreçada a lo que les empreses necessitem, les presents i les futures. Avui tothom sabem utilitzar el Zoom, el Webex, fa un any era impossible. Fa un any, exactament, fa un any, el 90% de la població d'aquest país i dels treballadors d'aquest país no sabien el teletreball ni sabien utilitzar no sabien el que era el Cisco Webex, ni el que sabia el Zoom, ni qualsevol plataforma. Avui dia tot el coneixem. L'hem tingut que conèixer molt ràpidament, però això és necessari fer una continuació d'aquesta formació adreçada. A quins col·lectius? Col·lectius als que necessiten les empreses, però també sense oblidar-se els col·lectius de més vulnerabilitat, potenciar l'emprenedoria juvenil i fomentar l'economia femenina. I he trobat a faltar amb aquests, quan feia una presentació d'aquests ODS, us heu oblidat del 5, la part de la igualtat. Jo penso que dintre dels ODS que feia relació amb el tema de la de lo que seria la dinamització econòmica, es falta el 5. El 5 és la igualtat. És a dir, no podem créixer a les empreses sense fomentar la igualtat. Recordo que la setmana passada va entrar en vigor el Real Decret 901, amb la qual per fomentar els plans d'igualtat, amb la qual és algo que no podem obviar, i les empreses que el volem ser responsables, socialment responsables, tenim que tindre la igualtat al nostre ADN, no? I això és algo que tenim que tindre molt inculcat i no deixar passar cap oportunitat de parlar de la igualtat d'oportunitats entre dones i homes. El tercer repte que tenim i que tenim que buscar accions per ell és posicionar Viladecans, ho he dit a l'alcalde abans, no? Amb el tema de la construcció i de l'edificació sostenible a Catalunya. Penseu que avui dia la vivenda a Espanya i a Europa és un dels contaminants de les emissions de CO2 més importants. El 19% de les emissions de CO2 prové de la vivenda. Els pressupostos de la Unió Europea van dedicats una partida importantíssima al tema de la rehabilitació i l'edificació sostenible. Els pressupostos de l'Estat d'Espanya, si teniu la d'això de mirar-ho, veureu que la part de la part que més s'ha incrementat és la part de la rehabilitació i l'edificació sostenible, precisament per contindre les emissions de CO2. De fet, de l'Agenda 2030 hi havia un compromís pel 2025 de reduccions de les emissions de CO2 que, degut a la pandèmia, ja s'està traslladant. Segurament no podran aconseguir aquests objectius, però passa per involucrar tot, des de qualsevol caseta que hi hagi en un poble de qualsevol racó d'Europa, d'Espanya, de Catalunya, de Viladecans, tenim que aconseguir que hagi menys emissions de CO2, perquè en definitiva és un benefici per tota la societat i l'humanitat, no? Amb la qual cosa, que Viladecans, amb aquest projecte que mateix en aquests moments també l'alcalde plantejava sobre el tema de Companyia Roca, d'aquesta edificació sostenible, i que Viladecans pot aconseguir ser un punt de partida, un punt de referència, em penso que és important pel que pot generar al voltant. Viladecans, en aquests moments, tenim uns projectes urbanístics importants al voltant nostre que es desenvoluparan els pròxims 10-15 anys, com pot ser el que ara avui estem dient d'Olivaretes, o el que podem dir el Polígono Centre, el que podem dir Companyia Roca, però després ja no tenim més terreny, amb la qual cosa el que hem d'invertir és precisament en temes de rehabilitació, també, no? Que això també genera una mà d'obra i una forma de veure-ho amb un valor afegit molt més important que el que veiem d'anar a posar totxo solament, no? El cinquè repte
El quart repte que tindríem seria, bueno, m'estava parlant a l'Oriol, el tema del parc agrari. Viladecans tenim una de les extensions protegides encara més importants de tot el delta, de l'Horta de Barcelona. Viladecans hem preservat una part molt important i tenim que aconseguir que aquesta part es mantingui, poder posar en valor el que és el quilòmetre zero, poder posar activitats al voltant d'aquest parc agrari, activitats alimentàries. Vull dir, el tema alimentació és un dels factors més importants que podrem veure els pròxims anys. Amb aquesta pandèmia hem estat veient que el primer que s'ha intentat garantir precisament ha sigut el subministrament alimentici. Tot el que seria la cadena d'alimentació no es pot tallar, amb la qual estem on estem aquests moments a Viladecans, amb una extensió agrícola tan important com el que tenim aquests moments, tenim que invertir-hi, tenim que potenciar-ho i tenim que, sobretot, fomentar el que seria el quilòmetre zero de la nostra horta. Però també les activitats que al voltant d'aquesta activitat agrícola podem tindre, com són indústries auxiliars alimentàries. I el cinquè, doncs el turisme. Lògicament, estem al costat de Barcelona, tenim un patrimoni que no té, jo diria que tenim la costa més verge de tota, gràcies a que hem tingut uns càmpings, avui tenim un frontal marítim que no té a molts quilòmetres en tot el Mediterrani, vale? Tant al costat d'una gran ciutat com és Barcelona, amb al costat d'un aeroport, al costat de centre de que pot generar no solament les típiques convencions que el senyor ve a un hotel, fa la convenció i se'n va, sinó que tenim que posar en valor al voltant del que tenim. Tot el tema d'ecosistema que tenim nosaltres, tot el tema de la natura que tenim, tot el tema de cultural i comercial i restauració que podem tindre en Viladecans. I això sí que suposaria posar en aliança a tots aquests sectors implicats precisament amb accions concretes perquè aquests senyors que venen a Viladecans, fa 4 dies a Viladecans teníem dues pensions solament, la de l'Escuder i la del barri de Sales, i s'ha acabat. I no teníem més oferta hotelera que dues pensions que durant molts anys hem tingut. En canvi, en aquests moments tenim ja una oferta hotelera i que segurament que en els pròxims anys això s'haurà incrementat, amb la qual cosa tenim que veure també com podem posar en valor tota aquesta oferta que podem tindre i relacionar-la amb els altres actors econòmics del municipi. Com veieu, hi ha molts reptes a poder, moltes accions dintre de cada reptes. També us diria el paper de l'administració. Com abans us deia, on estic treballant jo, treballem també amb la contractació pública. De fet, penseu que l'alta comissionada de la Moncloa, una de les recomanacions que van fer, va sortir per un ordre ministerial, va ser involucrar l'agència de contractació, a l'oficina de contractació pública d'aquest país en incorporar les classes socials amb la contractació pública, precisament per fomentar tots els temes del 5 i el 8 en quant al treball decent, en quant al tema de la igualtat, en definitiva, el que seria en tot aquest tema de classes socials. És a dir, l'administració també té un paper important en fomentar també aquesta contractació, que les empreses que contractin l'administració tinguin un treball digne amb una igualtat de condicions i, en definitiva, el que seria aquests ODS, el 5 i el 8. Jo, en aquests moments, algú en aquests dies, quan ha hagut aquesta convocatòria, m'estava també dient, escolta, la que està caient en aquests moments del Covid, com és possible que s'estem, que tinguem que parlar ara del 2030? Si lo important és l'economia d'avui, no? Sí, és cert, vull dir, tenim que pensar com salvem les empreses d'avui. Això és una altra, és una acció que no podem oblidar. Tenim un Covid, tenim una crisi important amb aquestes empreses, en aquests moments, de salut. Això no ho podem oblidar, però tampoc podem oblidar la responsabilitat que tenim més enllà d'aquest Covid. Fixeu-se, fa 2 mesos i mig va morir el meu pare del Covid, és a dir, puc parlar personalment aquest tema del Covid, com m'ha afectat a mi personalment. En aquests moments estic a la meva habitació, estic en quarantena, tinc PCR Covid, és a dir, jo estic afectat pel virus del Covid en aquests moments, però vaig tramitar més de 270 expedients fa un any amb ERTEs, vull dir, tinc clients que han tingut que tancar el negoci, el sector de restauració. Soc molt conscient de lo que suposa en aquests moments el Covid, però soc més conscient de lo que pot passar a l'endemà del Covid, i això no podem deixar-ho aparcat. Són dues coses diferents i l'endemà del Covid és un tema que es té que preocupar. Fixeu-vos, moltes vegades hem escoltat allò de dir i quina, a les generacions futures, quina ciutat deixarem, quin país deixarem a les generacions futures. L'altre dia amb aquesta persona li feia una reflexió molt fàcil. Mira, jo tinc un net de 2 anys i una neta de 5 anys. Aquests dos nets, igual que els vostres fills petits o aquests xavalets que veiem bailets pel carrer, veuran el segle XXII.
veuran el segle XXII. No són generacions futures. Aquesta gent que avui tenen 5 anys, l'any 2000, el 2100, vale? Del segle XXII, tindran 80 anys. Ells viuran al segle XXII, amb la qual ja no parlem de generacions futures en un abstracte, sinó que tenim que parlar amb noms i cognoms, amb la Lola, el Mateo, la Maria, el Pepet, aquests nens, que aquests bailets que tenim, que veiem pels carrers, veuran el segle XXII. Amb la qual aquesta és la nostra responsabilitat que tenim que treballar precisament per ells, per aquests xavalets. I el primer és, doncs sí, posem la meta del 2030, després posarem la meta del 2050, però sempre pensant en un futur molt més sostenible i que realment tinguem capigut a tots. I aquí l'economia juga un paper molt important, amb el qual tots estem compromesos, amb el qual jo penso que aquí també s'heu deixat un ODS, que és el 17, que és el tema de les aliances. És a dir, tenim que acabar precisament per portar això a terme, fomentar les aliances, que és el que estem fent en aquests moments aquí, que és l'ODS 17. Si volem portar a terme tots aquests ODS, no pot fer-ho l'administració sol, no pot fer-ho una associació d'empresaris sol, sinó que totes les agents involucrats. Per això us invito a tots vosaltres a que participeu en aquest fòrum, agrair-vos que estiguem també tots avui aquí, però que això no s'acaba avui amb aquesta hora que després tindrem de debat, sinó que això és una acció continuada. Des del Club d'Empresaris, obrir les portes a les empreses que vulguin col·laborar amb nosaltres per fer arribar idees a l'Ajuntament i accions a l'Ajuntament conjuntament, sempre accions positives i sumant positiu, que és el que aquests moments tenim que fer, sumant positiu tots cap al mateix cantó. Bueno, aquesta era la meva exposició ràpida, perquè sé que tenia el temps molt limitat i em penso que m'hi he passat. D'acord. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara l'Èlia us explicarà una mica la dinàmica de grups. Hola a totes. I, bueno, més o menys, aquí ara us explicaré de forma molt ràpida perquè anem justet de temps. I aquí serà més o menys tots els passos que haurem de seguir en tot el tema de la dinàmica de grups, que també al final tractarem tot el que el senyor Panyell ens ha estat explicant, tots els reptes sobre dinamització econòmica i les seves accions. I, bueno, bàsicament, o sigui, s'ho redigirà en grups aleatoris i les persones de l'Ajuntament que estan designades a cada un dels grups us explicaran de forma molt més detallada tot plegat perquè si s'entengui. I, bueno, i quan us enviaran un enllaç que us redigiran en aquest Padlet, que és aquí on vosaltres haureu de fer aquesta dinàmica participativa i on heu de dir la vostra a través de les propostes, de les accions proposades des de l'Ajuntament. I bueno, més o menys, o sigui, aquí hi haurà les instruccions que, bueno, ja us he dit que us explicaran des de l'Ajuntament i, bueno, ara deixaré de compartir i us redigiré els grups, així us ho explicaran i així teniu més temps, perquè al final sempre falta temps amb aquestes activitats. I, bueno, moltes gràcies. I en l'economia circular. I potenciant l'atracció d'inversions i la transformació digital de les empreses. Vale? Aquest és el repte. Déu-n'hi-do. Després dels 40 minuts de treball en grup, us hem demanat que resumiu en un tuit aquest exercici, no? Quin ha sigut el resultat d'aquest debat. Sabem que no és fàcil, però un dels reptes, no? El grup que tenia el repte 1, de l'1 al 5, hi havia la Sònia Domínguez. Sí. Qui és la persona que ens explicarà quin és el tuit final? Us ho faré jo mateixa. Molt bé. Com hem fet així a correcuita. Sí. Bueno, per anar molt ràpid, perquè s'han sorgit moltes idees i plasmar uns 140 caràcters és difícil. Hem dit la col·laboració público-privada, l'acompanyament i capacitació a empreses i treballadors, la comunicació ajuntament-empresa, factors claus pel 2030. Tot i així, els ha debat una idea simplement que s'ha remarcat és la necessitat també de posar en el mapa dels consultors immobiliaris internacionals a Viladecans per captar empreses. Era un punt important que no hem inclòs al tuit, però que sí que volien destacar. Fantàstic, molt bé. L'altre grup, el que tenia el repte 1, però les accions del 6 al 9, que hi havia la Sílvia Espín. No sé si tu mateixa ens expliques el tuit o és algú altre. El Miguel. El Miguel, perfecte. Miguel, tens el so mutejat, Miguel. Ara. Ara, perfecte. Sí,
No, nosaltres el títol una mica que resum el que hem estat comentant, d'alguna manera ha estat el de seguir treballant des de la proximitat per incrementar la col·laboració entre les pròpies empreses i entre el públic i el privat. D'alguna manera hem volgut enfatitzar una mica la idea de proximitat, no només de l'administració amb les empreses, sinó fins i tot entre les mateixes empreses, i sobretot buscar molts vincles per impulsar projectes reals, públic, privat, per impulsar les diferents línies que inclouen el repte 1. Sobretot una mica, d'alguna manera, han estat vinculat les propostes amb aquesta línia. Fantàstic, molt bé. I el grup que treballava el repte 2, que hi havia la Sara Cerezo, ets tu, Sara? Perfecte. Sí, jo mateixa, sí. Bé, doncs ens ha faltat temps. La veritat és que ens hauria agradat estar més estona perquè ha sorgit un debat molt interessant i molt bona idea i propostes. I hem fet un tuit creatiu i ho hem resumit en actitud, oportunitat, competència, passió i màgia. Molt bé. Un tuit contundent i curt, molt bé. No és fàcil, eh? Gràcies. El repte 3, que hi havia la Mònica Pastor. No sé si és ella la Mònica que ens ho explicarà o algú altre que estava en el grup. Ens ho explicarà el Joan Carles Calvet. El Joan Carles Calvet. Sí, ens expliques aquest tuit resum? Que no... Bueno, de fet, el que faré serà llegir-lo, però... Ah, molt bé, fantàstic. I després compartir-lo. És que Viladecans vol arribar a ser un referent en edificació i evolució sostenible amb la col·laboració de tots els agents que tenim al territori. És a dir, bàsicament el que estem dient és que en aquests nous projectes que tenim a la ciutat doncs han de ser un exemple pràctic d'aquesta edificació sostenible i que, a més, en aquest hub que es vol crear, les entitats que ja estem aglutinant diferents empreses, doncs hem de tenir un paper, diguem-ne, molt més actiu per intentar fer networking entre nosaltres i conèixer-nos tots més i fer relacions entre les empreses del poble. Bona proposta, molt bé. El repte 3, el repte 4, no? On hi havia la Marina Jarque? En el nostre cas serà la Imma Pérez que faci el tuit. Ah, molt bé. Pues Imma, gràcies. Molt bé. Et sentiu bé? Sí, et sentim perfectament. Molt bé. Doncs promoure l'agricultura sostenible al Parc Agrari de Viladecans per impulsar un segell de denominació d'origen en clau de quilòmetre zero. Això el que vol dir és que hauria de poder-se posar en marxa un projecte impulsor d'un canvi cultural entre els propis agricultors a la vegada que s'implica la ciutadania i els consumidors i la restauració d'un clau de proximitat que pugui generar actuacions concretes de millora de la producció de productes en clau sostenible, que a més beneficien la salut de les persones i el sabor dels productes. Exacte, i la salut, sí, sí. Una cosa, has dit celler, no? Segell, perdó. Segell. Sí, és a dir, que ha sigut... Havia entès celler i he pensat, no. Aviat veurem vins de denominació d'origen Viladecans. No, també. No, perquè... També. També. No, perquè no, why not? Exacte, no, però... Aquí hi havia vinyes, eh? D'acord, sí, m'imagino. I finalment el repte 5, on hi estava la Isabel Borràs, que no sé si serà ella o una altra persona la que llegirà el tuit. Sí, vale, us ho llegeixo. Hem tingut una baixa, així que ho faig jo. El tuit és Sant Ramon no és Sant Boi i la platja no és el Prat. Són pobles, soc ciutat, imagina Viladecans 2030. I això, el grup hem consensuat que realment tenim recursos propis molt bonics que no capitalitzem prou i que la gent no coneix. Fantàstic. Bueno, heu treballat molt i molt bé, per el que veig. Bueno, ara heu escrit un tuit, no? Heu definit un tuit, ara seria hora, si podeu, que ho compartiu a Twitter. El hashtag és ImaginaViladecans2030, per tant, si ho compartiu a Twitter, pues feu servir aquest hashtag, sisplau, perquè així estaran tots agrupats i podrem veure les aportacions de tothom. Bueno, ara ja per acabar, dir-vos que les propostes que heu treballat a dins del grup estaran visibles en el Decidim Viladecans, aquesta plataforma que fa poc està ja en funcionament.
I a més, ara us ensenyarem els diferents canals que també teniu per participar, és a dir, a més dels webinars i Cim Viladecans, hi ha altres canals de participació. Si teniu criatures petites a casa, potser heu rebut el quadern de debat familiar, per exemple. Si sou fans d'Instagram, potser heu vist el fotoveu a Instagram. I si teniu gent més adolescent, doncs els convideu a participar. Hi haurà també tallers virtuals per joves i qualsevol dia d'aquests, crec que és aviat, rebreu la revista aquesta que rebeu a casa en paper i hi haurà una butlleta on podeu també participar d'aquesta manera. I també es faran trucades a persones que tenen més problemes per accedir als mitjans tecnològics. Especialment us convidaríem a entrar al Decidim, on podeu fer moltes més aportacions tant sobre aquest tema com els altres temes dels diferents webinars. Per tant, bueno, esperem que hi participeu. Un cop acabem aquest webinar, us convidem a que mireu el correu electrònic perquè rebreu una enquesta de satisfacció en què ens interessa molt saber la vostra opinió per intentar millorar les properes vegades, no? Encara ens queden 3 més per fer, per tant, sempre hi ha opció per millorar. I també també hi haurà l'opció de que participeu en l'evolució dels reptes i accions. Com ha dit abans la Sònia, les agendes internacionals remarquen molt la importància de definir aquestes estratègies d'una manera participativa, però no només en la definició de les estratègies, sinó també en el seguiment, l'avaluació, la reformulació, etc. Per això, les persones que esteu interessades en seguir aquest procés, pues, bueno, afegiu-vos en aquesta opció que crec que val molt la pena. I només recordar-vos que el dimarts 26 tenim a les 6 de la tarda, dimarts 26 a les 6 de la tarda, tenim un altre webinar sobre el tema de la transició econòmica. I ara ja, definitivament, per acabar, donem la paraula a la Joana Sánchez, que és la 7a tinenta d'alcalde de Polítiques d'Innovació i de Recursos Humans i Organització Municipal, que farà la cloenda. Moltes gràcies, Joana. Moltes gràcies. Doncs, bueno, jo no me'n vaig igual que he arribat. La veritat és que me'n vaig amb un regust impressionant de lo que ha estat aquesta jornada. En principi, volia donar-vos les gràcies, moltíssimes gràcies per la vostra participació en aquest segon webinar d'Imaginar la Viladecans del 2030. Com heu vist, aquesta és una de les activitats de la fase de reflexió compartida amb la ciutadania que ara iniciem i que estarà oberta en els diferents formats de participació fins a finals de febrer. Volia recollir com a cloenda el que avui hem vist aquí. Hem vist que les ciutats, les seves economies, venen marcades pel seu urbanisme i en aquest sentit iniciàvem aquest webinar amb la benvinguda de l'alcalde que compartia un fet inèdit per la nostra ciutat en l'àmbit de la construcció sostenible, que és la creació d'un hub a l'actual Roca, generant espais per a noves empreses i centres d'innovació en aquest àmbit. També la Sònia ens feia un repàs, més que necessari, la veritat, del que significa el compromís de la nostra ciutat amb els objectius de desenvolupament sostenible 2030 i l'agenda urbana, i ens situava en el que havíem considerat com a fita de desenvolupament econòmica. També donar les gràcies a l'Oriol Estela perquè ens ha donat eines per situar-nos i per reflexionar. Ens posava a la vista a la base de la piràmide de Maslow com a punt d'entrada de l'economia que no podem donar per fet que el tenim consolidat. Tot el contrari, ens provocava per l'aprofitament de totes les noves formes d'organització de la dinamització econòmica, tant col·laborativa, cooperativa, la importància de les relacions, que degut a aquest nou renaixement que explicava també l'alcalde, estan aflorant i que juntes sumen riquesa per enfortir l'economia local i posar en valor allò que ja tenim al municipi, que és un pol d'atracció econòmica. També el Joan Panyenllà, que anava en la línia demanant la diversificació industrial i econòmica amb dignitat. Instava a donar força a la transformació digital i les noves tecnologies com la 5G. Els que em coneixeu sabeu que per mi les noves tecnologies i la 5G formen part de la meva vida. I de manera intensa també la d'adonar-nos que estem al centre de les comunicacions logístiques. Viladecans està geolocalitzada de manera molt interessant. Ens ha fet un repàs pels reptes que en aquest eix de dinamització econòmica on efectivament tenim en compte la igualtat. De fet, la nova economia de la que avui parlem és una economia en femení, he dit jo,
o així ho penso, estic d'acord en que no necessàriament ha de tenir sexe, i sí que tenim models sostenibles, respectuosos i, per suposat, amb la cura dels col·lectius vulnerables que hi formem part i que ens ajuden a tenir una visió molt més efectiva. El treball dels reptes en grup ha estat impressionant. Crec que tots ens hem quedat amb ganes de fer més, no? Quan estàs en una situació totalment teòrica i tens ja ganes de sortir a treballar, a fer sobre el que estàs parlant, doncs aquest ha estat el cas, jo crec. Així que gràcies. Gràcies a tothom, perquè realment sou imprescindibles. Com ens ha recordat l'Anna, un cop finalitzada la reflexió compartida i analitzades les contribucions ciutadanes en els diferents formats de participació, es farà un retorn a les persones que heu participat en les conclusions de l'anàlisi i es formularan els documents estratègics d'estratègia de la Viladecans 2030 i l'agenda urbana local. Volem que aquest procés participatiu no acabi aquí, sinó que ens agradaria que ens acompanyéssiu en les fases posteriors d'implementació, d'avaluació, de reformulació, els reptes i els objectius, a que sí, Juan Antonio, d'aquests documents que marcaran el full de ruta de la ciutat pels propers anys. I aquí acabo. Res més bonic i motivant que treballar i comprometre'ns per la Viladecans dels nostres somnis. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Anna. Gràcies, Joana, per la teva cloenda i amb moltes ganes de continuar. Ens veiem en el següent webinar i en el Decidim i en els diferents canals de participació. Perdoneu els 5 minuts de retard, hem intentat anar sobre temps, però sempre es fa una miqueta justet. Moltes gràcies i fins aviat. Moltes gràcies. Adéu.